I bé, aquesta musiqueta vol dir que ara, doncs, fem un cafè. Us ve de gust, nois? Ai, sí, ara un cafetó, sí. Jo soc més de carajillo, però vale. Però jo soc de cafè... És que a mi el cafè d'aquí de Catalunya no m'agrada. No. Soc més de cafè suec. Sí? Sí. Doncs perfecte, és el que t'he portat. Bon dia, Nil. Bon dia, què tal, com esteu? Què tal, Nil? Hola! Funciona, m'escolteu? Sí. T'escoltem perfectament. Com va? Bé, puc començar a prendre el cafè o no? Home, pots. comença a la teva salut. Que es refreda. A la meva salut. Que tinc aquí un cafè, aquí als cafès li diuen fica, que dius, per què li diuen fica? Doncs bueno, li diuen fica, jo què sé, es podria dir coffee i seria més fàcil. Però li diuen fica. I és una cosa que es fa moltíssim. Bueno, després us ho explicaré. Molt bé. Us vinc a parlar del tema de l'impeachment de Trump. Ostres. A veure, què ens has de dir de l'impeachment de Donald Trump? Mira, he fotut una investigació, nanos, que això ni gasta, Una investigació històrica, una retrospectiva de tot, que jo tinc por perquè m'han dit 5 minuts, i jo, com sabeu, ja 5 minuts em costa molt, però ho intentaré. Llavors, vull començar pel principi del principi. I el principi és que el 2014 a Ucraïna va haver un conflicte molt important polític. I és que moltíssimes persones van sortir al carrer reclamant la caiguda del president que hi havia llavors. Després es va sumar Rússia, que ja sabeu que Rússia ens havia de caure una miqueta de merder, diu, venga, vamos ahí. I llavors va fer un referèndum del tipus referèndum d'independència de Crimea, que tipus el nostre, que no sé, que menys referèndum que nada, perquè que la gent no votava. Total, i amb merders polítics i tal, i policia, tot el merder, total, que al final Crimea es va annexionar a Rússia i va haver un conflicte armat i després salió Amèrica. Salió el senyor Joe Biden. Senyores i senyors, Joe Biden, actual candidat presidenciable a les eleccions americanes del 2020, era vicepresident de l'administració Obama de llavors, del 2014, i salió Biden i dijo, bueno, senyors, aquí hem d'influir a la política ucraïnesa, perquè Ucraïna determinarà el futur d'Europa. Total, que què va fer Joe Biden? Joe Biden i el seu fill, que no me'n recordo com es diu... Algú Biden. Home, probablement. No sé si es deia Hulk o no sé què, una cosa així. Hulk. Com Trump, però verde, no? Exacto. Pues mira, aquest home va anar a Ucraïna i va fer el sueño americano, saps? Allò de, mira, monto aquí una empresa con unos ucraïneses, mi papa se pone aquí a asesorar a los ucraïneses, i rotllo que el seu pare, vicepresident dels Estats Units, estava allà com a assessor a Ucraïna per la refundació d'Ucraïna, com si diguéssim, i el seu fill estava haciendo negocios por allí con una empresa de gas. Total, que com podeu comprendre, allí va passar de tot i no tenim ni idea del que va passar, no ho sap ningú. Però llavors un fiscal ucraïnès va dir, escolta'm, aquí la família Biden està bueno, en plan de mierda hasta el cuello, corruptes, amb temes polítics i tal, tremendos. Però llavors el Biden, segons sembla, el que diu el Trump ara és que el Biden va pagar milions i milions i milions d'euros en donacions dels Estats Units al govern ucraïnès perquè fotessin fora el fiscal que estava perseguint els Biden a Ucraïna. No, és un merder. Esteu seguint més o menys o què? Sí, jo segueixo. Més o menys, no? O sigui, els Biden van allà, la van liar gorda. Després era president dels Estats Units i va dir, escolta, a mi no me podéis investigar que yo tengo mucho dinero. I llavors, això el Trump ara ho està dient. Jo no sé fins a quin punt esto es verdad o no es verdad. Però el Trump diu que això és com van passar les coses el 2014. I llavors què passa? Que el Trump estava intentant ara, exactament de la mateixa manera com ho va fer el Biden, amb donacions als Estats Units, amb fons a Ucraïna, estava intentant pressionar el govern d'Ucraïna perquè comencés una investigació contra els Biden. Que, clar, el Biden és el seu candidat, és un dels candidats demòcrates a la carrera presidencial. Espionatge, no? No deuen saber que el millor és agafar els dits dur i fer els cops de pantell. Aquí en som experts. Això no saben, això encara no ho controlen. Total, que llavors ara el senyor Trump, que ja sabem que este hombre, com que la correcció política no la lleva molt bé, perquè de seguida se calienta i la lia, va, com qui no vol la cosa, agafa el telèfon, un diumenge, no sé quin dia era, agafa el telèfon, truca al president d'Ucraïna i li diu, escolta'm, si no comenceu a investigar els Biden, el que van fer el 2014, jo, aquí, us aturo no sé quants centenars de milions d'euros de fons. Amenazas i va bloquejar amb un diumenge com qui no vol la cosa, venga, adeu-siau. El dia del senyor, el dia del senyor. Clar que sí, home. Total, que ara els demòcrates han dit, a veure, senyor Trump, però esto què és?
però esto què és? Clar, bueno. que és curiós, perquè si els demòcrates ja ho van fer això abans, però bueno, com que va quedar amagat, ningú sap, ningú s'entera, i qui en sabe si fue verdad o no fue verdad. Però el Trump hi ha proves, hi ha una transcripció d'un advocat d'un que treballa a l'administració del Trump que ha publicat la transcripció de la trucada del president d'Ucraïna amb el Trump ahir a lo loco amenaçant-los de tota manera possible perquè o investigaven els Biden o s'anaven a la merda. La de merda que Mare hi ha, meva, Esclar, Aquí hi ha merda per fer una novel·la i... Nil, com a i curiositat, no sé si ho has vist, tu que estàs a Suècia, l'altre dia van fer un míting del PSOE i un dels de la joventut estava darrere. Sí. Ho has vist, no? Explica-ho tu. Sí, explica. Això era un míting del PSOE. Llavors, saps el típic, no? Que darrere posen tot de joves, persones així superestudiades, el típico trabajador de 40 anys i tal. Estem tots allà, tots superactors, perquè aplaudeixin darrere del presidente. I llavors, i clar, també els hi miren la roba perquè vagin això acuerdo, és com un quadre de... Sí. No sé com, saps? Un quadre de... No em surt cap autor, ara. Bueno, és igual. Total. Que En el moment del clímax, no, que surt sempre a les notícies... Eso. Llavors, moment clímax, tothom aplaudint allà, i surt un, i així com que no vol la cosa dissimuladament, té una mena de... jaqueta? Bueno, no un jersei. Una jaqueta? Com es diu? Una jaqueteta. Llavors, es treu la jaqueteta... En català ja no, Sobre la jaqueta, allò, rotllo Toy Boy o alguna cosa així, i surt allà, Trump presidente, rotllo, una samarreta. Serà president del 2020, que és el millor, saps? Vull dir que és com promocionar. I bueno, jo és que m'imagino la de protocol del PSOE dient merda. A partir d'ara els faran despullar-se al davant per assegurar-se. Però ho va fer just en el moment del clímax que surt a tots els telediaris, saps? El moment aquest que, porque nosotros vamos a conseguir el gobierno. Pues en ese momento. Bueno, doncs moltes gràcies, Nil. Parlem amb tu després, vale? Merci. Vinga, adeu. Adeu. I ara...